El grup de rescat en muntanya de la Guàrdia Civil ha tornat avui al punt on diumenge passat es varen localitzar les restes de Jacqueline Tennant. Han pujat a prendre noves fotografies que remetran al jutge i al forense, proves que ajudaran a determinar què és el que li va passar exactament. Mentrestant, els ossos ja són a l'Institut Anatòmic Forense, on s'examinaran demà dimecres, dia en què està previst que arribi la seva família a Mallorca. Varen ser avisats després de comprovar que la motxilla i altres pertinences trobades al costat del cos eren de Jacqueline. Ara la prova d'ADN acabarà de confirmar la seva identitat. L'autòpsia revelarà també si hi ha més lesions que la que té a una cama. Segons les primeres investigacions, no hi hauria més ruptures i, per tant, tot apunta que va morir per accident quan feia senderisme. Una sortida que va fer per una zona de difícil accés. Segons ens explica Toni Sureda, excursionista experimentat que coneix bé la zona, Jacqueline va triar el camí més complicat i més poc transitat dels 4 o 5 que hi ha per pujar a la Cuculla. L'error més greu, fer-ho tota sola. Tot va alta i se'n va allà mateix, no vagis tot sol, du mòbil, si no en dus tu que enduguin els companys, planifica, que sàpiga on ets, du aigua suficient, du menjar suficient. Beguda i menjar no només pel que pensam que pot durar l'excursió, sinó de sobres per si tenim un de nou.